Doncs el campanar sona a les 7 de la tarda i per tant donem inici en aquesta el 6è cicle de patrimoni de Tarragona que organitzem conjuntament tres biblioteques, la Biblioteca Pública de Tarragona, la Biblioteca Hemeroteca Municipal, la Biblioteca del Seminari i també el Departament de Filologia Catalana de la URB. Iniciàvem aquesta aventura celebrant aniversaris l'any 2017 amb motiu del 500 aniversari del naixement de l'arcabisbe Antoni Agustí. L'any 2018 commemoràvem també el 500 aniversari del Lluís Pons i Car. La tardor del mateix any, 2018, el 300 aniversari de l'arcabisbe Francesc Armanyà. I el 2019 vam dedicar el cicle al canonge Ramon Foguet. Recuperats de la pandèmia, vam reiniciar els cicles i el 2022 el vam dedicar al científic Antoni de Martí Franquès. Les conferències i visites dels quatre primers cicles estan publicades a la col·lecció de la URB. Les vam presentar fa uns mesos aquí mateix i que podeu també consultar a la pàgina web de la mateixa universitat. Entre els principals objectius dels cicles, a part de donar a conèixer personatges i fets de la ciutat, hem volgut posar en valor i difondre els fons de les respectives biblioteques. En aquesta ocasió, els fons hemerogràfics i el material menor, des de programes de festes, fulletons i publicitat. Posar a l'abast de la ciutadania per tal que ho coneguin i ho valorin. Ens ha sorprès la bona resposta tant de particulars com dels mitjans de comunicació a la crida que vam fer fa unes setmanes per recollir testimonis i documents sobre l'aigua del Carme. Volem agrair totes les aportacions, tant de testimonis, recordant la seva relació bona i no tan bona amb l'aigua del Carme, com les fotografies i documents que ens han fet arribar i que permetran refer i recordar una part de la història recent de la nostra ciutat. I és així doncs, que donem inici a aquest 6è cicle de patrimoni amb la conferència L'aigua del Carme a Tarragona, un remei amb una llarga història, a càrrec de la senyora Mercè Gras Casanovas, historiadora i arxivera dels Carmelites Descalços de Catalunya i Balears. Per tant, ens porta informació de primera mà, que això sempre ens agrada i ens apassiona. Qui és Mercè Gras Casanovas? Llicenciada en Història Moderna per la Universitat de Barcelona, com a investigadora ha realitzat recerca en moltes diverses temàtiques i ha comissariat diverses exposicions. Especialista en arxius conventuals i religiosos des de 1998, és arxivera de l'Arxiu dels Carmelites Descalços de Catalunya i Balears. Ha format part de diversos projectes de recerca i ha publicat diversos llibres i més d'un centenar d'articles sobre molt diverses temàtiques relacionades amb el Carmel Descalç i la cultura conventual, cuina, iconografia, cartografia, cròniques, etc. És autora d'un diccionari d'autors i autores de l'Orde a l'antiga Corona d'Aragó i d'un catàleg biogràfic dels Carmelites Descalços de Catalunya, frares i monges, del 1586 al 1900. Responsable de la web Castell Interior .com, repositori de bibliografia i documentació i articles relatius al Carmel Descalç català. En els darrers anys ha realitzat diferents aportacions sobre la música en les festivitats conventuals i actualment està completant un repertori de villancets i oratoris impresos del Carmel Descalç de la Corona d'Aragó dels segles XVII al XIX i l'edició de cançoners conventuals femenins d'època moderna. Doncs bé, agraïts, Mercè, que avui siguis aquí i esperant a que ens expliquis tots aquells secrets, alguns que molts d'aquí ja coneixeu sobre l'aigua del Carme, però sobretot aquest procés que ens ha portat avui a recordar la presència dels pares carmelites a Tarragona i dono les gràcies al padre Lino, superior del convent
d'aquí Tarragona, juntament amb el Cisco, que l'acompanya, i que ara actualment doncs, són els responsables tant de la part conventual com també de la part laical de la vida carmelitana aquí a Tarragona. Per tant, moltes gràcies per la vostra presència aquí i esperem doncs, que ens expliquis moltes anècdotes i la història d'aquest emblema tarragoní que ara el teníem una mica apartat i que segurament avui ens explicaràs grans, grans remeis. Gràcies. Moltes gràcies. Sí. Moltes gràcies, mossèn Enric Mateu, per la presentació i moltes gràcies també a les entitats culturals de la ciutat, les biblioteques, l'arxiu de la facultat, per aquest projecte de donar a conèixer millor un producte amb un ADN tan tarragoní. Val a dir que una de les primeres coses que em va tocar fer quan vaig començar ja a treballar formalment, perquè ja venia col·laborant feia uns anys amb l'arxiu dels Carmelites Descalços, va ser venir a Tarragona justament perquè l'any 97 es va efectuar la venda als laboratoris Fargui i vam recollir documentació de Tarragona, de l'empresa, per portar-la a Barcelona. No era la documentació més antiga perquè es va cremar tota l'any 36 i va ser costosíssim de refer-la doncs, a partir de finals dels anys 40. Però diguem que tinc aquells records encara d'haver viscut jo també aquella entrada tan sensorial, tan olfactiva que es feia quan ingressaves en el magatzem, no? Encara havia vist doncs, in situ tot aquest instrumental, totes aquestes calderes, aquests cabassos, aquests pots, que hem preparat també una exposició que crec que ens està quedant molt, molt reeixida, Helena Dolors, del Cisco, que crec que serà... Estarà molt bé de que quedi d'alguna forma permanent, ja sigui en format gràfic o audiovisual o com un recull imprès, perquè crec que s'està fent una bona feina. I ara ja, sense més dilació, entro en matèria. Ja sabeu que els historiadors sempre reculem i reculem perquè no tot és d'abans d'ahir. I comencem pel nom, no? Comencem, aquí hi ha gent de filologia, doncs comencem per les paraules. El Carmel. Carmel i el Carme. Originalment, la paraula carm significa jardí, vinya, tant en hebreu com en àrab. I encara agregada avui en dia, un carmen és una casa amb jardí. Veiem, doncs, com des dels inicis de l'ordre carmelita, aquest està vinculat a la natura, a l'hort, al jardí i a les herbes que s'hi cultiven. I que són temes que s'entrellacen en tot al llarg de la seva història. Teresa de Jesús, en el seu llibre de la vida, en els capítols de l'11 al 22, va fer tota una analogia entre l'ànima i l'hort. I així, la fundadora carmelita enumerava les quatre maneres de regar aquest hort: el pou, la sínia, el riu i la pluja, que assimilava a quatre maneres diferents de pregar o grau d'oració. De fet, avui en dia existeix un jardí místic als Carmelites Descalços de Venècia que representa també les set morades de Santa Teresa de Jesús, les set morades del castell interior. Des de la seva arribada a Venècia, al segle XVII, els carmelites van mantenir un hort a prop de l'església de Santa Maria de Natzaret. Allà cultivaven verdures i herbes medicinals que feien servir per elaborar el seu famós remei herbal anomenat melissa. La melissa que està present sempre quan aboquem l'aigua del Carme, de fet és la tarongina, és el nostre nom en català. L'any 2014, aquest hort centenari va ser reestructurat per replicar les set morades de Santa Teresa, que Santa Teresa va utilitzar per significar les set fases necessàries per integrar-se en un viatge espiritual cap a la total comunió amb Déu. Les set morades, doncs, estan representades en aquest jardí com un progrés cap a la perfecció que comprèn des de les plantes més humils com l'herba, la gespa, la gram, després vindrien les herbes medicinals, després les flors i després ja es passava ja a un nivell més complex, la vinya,
vinya del Senyor, les flors antigues i perdudes, per passar finalment a les oliveres de tanta significació cristiana i per fi al setè nivell o al bosc. Hem de parlar també d'una especificitat carmelitana que són els convents deserts. En el Carmel Descalç masculí, el jardí silvestre i forèstec, que rememorava el món Carmel, es recrea per excel·lència en la figura del convent desert. Cada província de l'Orde tenia un convent especial retir i aïllament. A Catalunya va establir-se en el convent de Sant Hilarió al paratge del Cardó, ric en fonts d'aigua i enmig de la natura més fregosa, i en altres deserts emblemàtics, també del Carmel Descalç hispànic, les Batueques, San José de la Isla, San José del Cuervo. Aquest convent, el de Cardó, que sempre recomano a tothom, molts de vosaltres deveu conèixer doncs, el paratge del Cardó, però és un lloc preciós. Aquest convent, doncs, desamortitzat el 1835, a principis del segle XX va ser convertit en balneari. Però els manuscrits dels carmelites, com aquests que veieu al costat d'aquest gravat de l'obra de Raquel Ruiz d'Alta de la Prodigiosa en Catalunya, aquests manuscrits dels carmelites del segle XVII contenen descripcions de la riquesa natural del desert que constitueixen autèntiques lliçons de botànica i una mostra que palesa la riquesa natural de la zona. Després reprendrem la importància d'un desert carmelità en els antecedents de l'aigua del Carme a casa nostra. Igualment, a l'horta de tots els convents de frares i monges existien una o més petites ermites on acudien els religiosos frares i monges en solitari a fer exercicis espirituals i preparar-se per a la professió, gaudint del silenci, el recolliment i la soledat que brindava l'espai, aquest espai fora del tragí diari de la comunitat. A cada convent, l'hort conventual, hortus conclusus, proporcionava al refetor conventual verdures i fruites fresques o seques, segons el ritme anual. Les herbes aromàtiques i medicinals servien tant per donar sabor als plats com per sanar i alleujar les molèsties de malalts i convalescents. Les flors i les herbes decoraven i aromatitzaven els espais interiors, tant del convent, especialment el refetor comunitari, diverses festivitats que s'omplien també doncs, de ginesta, posem per cas, o romaní, com per envellir i empaliar l'església, el cor, el claustre o la portada del temple en grans festes. L'hort i el jardí, amb la seva rica paleta cromàtica i olfactiva, atenuaven amb aire fresc els rigors de la clausura, també en els dies d'estiu que se sopava fora. Finalment, les hortes dels convents també podien servir de lloc d'aclimatament de nous productes. Sabem, per exemple, que l'any 1760 una de les quatre plantes de cafè que es van portar des d'Aràbia a Brasil va plantar-se a l'horta de les Carmelites Descalces de Rio de Janeiro. Però finalment l'únic plançó que va reeixir va ser la de l'hort dels caputxins, d'on procedeixen genèticament avui dia tots els cafetals americans. I ara passarem a la cultura mèdica, diguem, amb el Carmel Descalç. Des de l'antiguitat, les biblioteques monàstiques van conservar el patrimoni del saber, obres en llatí de medicina, dietètica, de regiment de salut, a les que es van anar afegint tractats pràctics de físics, metges, cirurgians i apotecaris, i altres obres sobre remeis tradicionals i populars més a l'abast del públic general. La biblioteca del convent de Sant Josep de Barcelona, que va ser en el seu temps una de les millors de la ciutat, que és com dir a Catalunya, fou la primera biblioteca pública de la ciutat a mitjans del segle XVII per express desig del seu principal benefactor, el canonge Josep Jeroni Besora, i estava molt ben assortida d'obres de matèria mèdica, quirúrgica i farmacològica, com indica un treball de la doctora Josep Arnall sobre els llibres de medicina a la llibreria dels Carmelites Descalços. L'autora ressenya més d'un centenar d'obres d'aquesta temàtica. Però sense anar més lluny, també a casa nostra, com sap molt bé la Dolors, a la Biblioteca Pública de Tarragona hi ha un manuscrit, el 173, que conserva l'inventari de la biblioteca de l'antic convent de Sant Llorenç, fundat en 1597. Repertorium Librorum
qui in la biblioteca Continento, on podem trobar, per exemple, una obra d'Aristòtil d'Història Animalium et Plantarum, com veiem aquí en la imatge. Els frares també van escriure tractats mèdics o de plantes, com el manuscrit sobre plantes de Fra Joaquim del Niño Jesús, un frare aragonès, Tratado de los Árboles, i també té un Tratado de las Hortalizas que tenim penjat a internet a la pàgina també Castell Interior. Fra Joaquim fou autor de diversos manuscrits pràctics que es conserven a la Biblioteca Pública de Tarragona i que estan digitalitzats i, per tant, en lliure consulta. I, a més, cosa que no sempre se sap, va ser mestre major de fortificacions de Tarragona durant la Guerra del Francès. Els llibres de cuina conventual, dels que hem tingut ocasió d'editar-ne, el dels Carmelites Descalços, recollien plats i receptes també destinades a malalts i convalescents. Aquí veiem els manuscrits d'aquest frare aragonès, el Tractat dels Arbres, i també la part inicial de les plantes, dels horts, i la portada d'un dels dos manuscrits de cuina que es conserven a la Biblioteca de la Universitat i a la Biblioteca de Catalunya, de Fra Francesc del Santíssim Sagrament. Passem ara a parlar de l'apotecaria conventual. Ja us he dit que faríem història. Els carmelites descalços, com altres ordres religiosos, també van arribar a tenir la seva pròpia apotecaria, on els productes es guardaven en els albarelos, els típics pots de ceràmica amb tapa que conservaven les herbes i altres específics que servien per preparar remeis més complexos. Aquests recipients estaven decorats amb el nom del contingut escrit a fora i l'escut de l'ordre religiós, i podem trobar-los per tota la geografia hispana. Aquí tenim una mostra de diferents estils, suposo que serà algun ceràmica de Talavera o d'altres ingredients productors. A finals del segle XVIII, el Gremi Col·legi d'Apotecaris de Barcelona va maldar per la supressió de les apotecaries conventuals de la ciutat, per la competència que suposaven els remeis dels frares, que segurament serien molt més assequibles i preferits pel comú de la gent, a més de trobar-se revestits d'una aura curativa per la fe que els conferia la seva procedència religiosa. Fra Antoni de Sant Josep Cardona, de Caldes de Montbui, fou el darrer frare apotecari del convent de Barcelona, ofici que va arribar a exercir durant 22 anys. Quan va morir, la comunitat optà per vendre's els estris de farmàcia i les drogues i medicines que tenia el convent, no hallándose otro religioso inteligente y a propósito para cuidar y mantener dicha oficina de medicinas convenientes y útiles para los enfermos de este convento de Barcelona. Muchas de las medicinas, por no renovarse, se iban perdiendo y corrompiendo, y se propuso a la comunidad de venderse los ungüentos y demás que aún se conservaba, pues había quien lo compraría. Al final es va vendre tot aquest patrimoni per 12 lliures i 97 sous. Per tant, ja sabem que en el segle XVIII els carmelites ja fabricaven aquests remeis, ja en tenien d'essències i d'herbes. Però les monges no es quedaven pas enrere i també tenien cura de la seva salut. Coneixem el nom de la monja remeiera del convent de Vic, Josepa de Santa Teresa d'Alcalà Cavalleria. La seva necrologia recull com s'ocupava de preparar les medicines per la seva comunitat, a base d'herbes remeieres, elaborades a partir de receptes de tradició oral o, qui sap, si amb l'auxili d'algun llibre de receptes manuscrit o d'un tractat imprès, com el llibre dels Secrets d'Agricultura de Miquel Agustí, obra que va tenir una gran difusió a casa nostra fins a l'època contemporània. Diu la seva necrologia: hizo muchos años las medicinas y el verano y primavera, que es el tiempo que se han de hacer, se levantaba a las 3 o 4 y trabajaba todo el día como un mozo de apotecario. En fin, era pies i manos del convento. Per tant, no només els homes sabien preparar remeis. Una mica més lluny, les Carmelites Descalces de París arribaren a tenir fins i tot un tractat de medicina, Traité de Médecine, com podria publicar les religieuses carmelites de la Curia de Saint-Jacques a París, del segle XVII. I ara ens anirem també, veiem aquí aquesta magnífica farmàcia de Santa Maria de l'Escala, a Roma, que després en parlarem una mica més, però perquè tinguem aquesta impressió del que era una farmàcia com carmelitana encara, diguem, en peu. Però ens situem recorrem encara una mica més.
de l'aigua de Melissa a l'aigua del Carme, un viatge per Europa d'Orient a Occident. Els orígens de l'aigua de Melissa, o tarongina, es perden en nombroses llegendes. Originària d'Espanya per a uns, herència dels druides per a altres, o un invent creat per el rei Carles V de França per imitar la famosa aigua de la reina d'Hongria. La versió més probable és la que la situa en el llinatge de l'ordre monàstic dels carmelites, i més precisament els primers terapeutes religiosos del Mont Carmel, deixebles del profeta Elies. A Terra Santa feien un licor a base de plantes medicinals que donaven als malalts i la gent gran. Es deia que era fortificant, saludable i d'excel·lent sabor. A l'edat mitjana trobem rastres d'un elixir fabricat per l'ordre carmelita establert a París des del regnat de Sant Lluís, al segle XIII. Aquest remei fou utilitzat en abundància contra les grans plagues de la Peste Negra en 1348 i també de 1352, i les seves virtuts feren que l'ordre rebés considerables donacions i guanyés importància. L'elaboració del remei pertanyia a tot l'ordre i la recepta es transmetia de convent a un altre convent. Es produïa a París, però també a Bordeus, a Marsella, a Avinyó. Una o dues persones rebien el secret de la fórmula i la composició acabava variant una mica d'un lloc a un altre. I també va experimentar canvis al llarg del temps. Originalment devia ser un simple vi d'herbes remeieres que contenien melissa, verbena, isop. La recepta es va anar enriquint amb els nous productes que arribaven amb els descobriments geogràfics i també amb el comerç d'espècies que portava cap a Europa productes com la canyella, el de Ceilán o el clau d'oró. La seva producció s'anava fent més elaborada cada cop i va prendre la forma d'un alcoholat. Es diu que l'any 1611 un monjo desconegut va transmetre oralment una recepta secreta de l'aigua de melissa al germà Damià, del convent carmelita de la Rue Goyat de París. El document escrit, però més antic que ens ha arribat, és un pergamí datat l'any 1715, escrit pel germà Joaquim de Sant Jacques, que aquí esmentem, que recull la veritable fórmula i mètode de preparació de l'aigua de melissa carmelitana de la plaça Maubert, allà on estaven radicats els carmelites calçats, que ens van perseguir, diguem, els descalços. Però, de fet, indistintament, carmelites calçats o descalços venien l'aigua del Carme als seus respectius convents. Aquí veiem, doncs, aquest prospecte de l'aigua del Carme, que ja és del segle XIX, però veiem també aquests jardins medicinals que tenien els convents i aquest preciós gravat del convent del Carme descalç de París. La melissa, doncs, era l'ingredient present en major quantitat en qualsevol altra planta, però també hi havia, doncs, com hem dit abans, isop, romaní, fericola, maguix, sàlvia, angèlica, a més, doncs, aquestes espècies que hem dit, o pells de llimones seques i altres cítrics en forma variable. De fet, aquests ingredients es maceraven per separat en alcohol durant 48 hores a l'estiu, 72 hores a l'hivern, i després encara es filtrava i destilava. Ja en aquell moment, ja en el segle XVIII, l'aigua de melissa tenia gran predicament entre les dames de la cort del rei Sol, de Lluís XIV, que eren propenses a patir malalties nervioses. Per tant, diguem, aquesta vinculació de la dona amb l'aigua del Carme, diguem que ja té una llarga tradició. Després de la Revolució Francesa, el farmacèutic Boyer, recordable en antic ministre, es va fer amb la recepta de l'aigua de melissa dels carmelites de la Rue Vaugirard de París. La recepta en aquell moment incluïa entre 3 ingredients, 14 plantes i 9 espècies i tenia 80 graus d'alcohol. I seguia amb... Sí, no, aviam, això... No hem dit que la posologia havia de ser molt restringida. I seguia amb la mateixa recepta i una ampolla pràcticament sense canvis des de 1611 i es venia principalment a les farmàcies. Aquí, si hem de fer un incís amb el tema de la prescripció i a tots els... A totes les pautes de posologia he vist sempre que l'administració era, no diria homeopàtica, però gairebé, perquè 10-12 gotes diluïdes, bé, mentre no ho donem a la canalla està bé, no? Però, clar, s'ha insistit molt que hi ha una, jo diria que té una mica de llegenda urbana, perquè se l'ha vinculat d'alguna manera a una alcoholització femenina.
També he de dir que hi ha, que l'alcoholisme femení domèstic, que ha estat molt temps una realitat desconeguda però existent, jo crec que podia, evidentment, de les persones poden alcoholitzar, sempre hi havia vi a les cases i qualsevol altre, altres, diguem-ne, begudes alcohòliques. I quan vaig convidar a parlar per la televisió vaig pensar, bé, segur que et pregunten per això, vaig pensar la relació, preu-quantitat d'alcohol, no? I vaig arribar a la conclusió de que realment era una inversió desastrosa si un volia, diguem, prendre alcohol, comprar aigua del carrer, perquè sortia realment molt car. És a dir, 200 mil·lilitres d'aigua del Carme era molt més car, més del doble que una ampolla gran, diguem, d'alcohol destil·lat. Per tant, hem d'anar una mica en compte amb aquestes generalitzacions. Bé, ara continuem i canviem de ciutat. I aquí veiem també una publicitat preciosa. A Marsella, el convent de Marsella també es va fer aigua del Carme. Els carmelites s'establiren allà en 1633 i van finançar doncs, les seves activitats també gràcies a la destil·leria, on els frares i assenyaladament el germà Matías van produir una beguda farmacèutica, diguem, feta de melissa, el licor aigua dels germans carmelites Matías. No? Aquí veiem aquesta il·lustració tan, tan bonica i acolorida. I en Javanir, aquest laboratori i el seu producte van passar posteriorment doncs, a mans d'un farmacèutic de Marsella anomenat Emery, que evidentment aquest producte doncs, li van donar diferents medalles d'or en aquestes fires internacionals que es feien, però es veu que aquesta producció va continuar perquè encara es poden trobar anuncis que daten de la Primera Guerra Mundial. Canviem de ciutat un altre cop. L'elixir també fou elaborat a Bordeus pels germans dels carmelites descalços del convent de Sant Lluís, a cura del frare apotecari clàssic de la circuncisió, que en tenia el dret de patent. Corria la broma, o la broma, que el germà clàssic destil·lava més aigua de la que bevien tots els carmelites junts. És a dir, realment semblava una producció a l'engròs. Després de la Revolució Francesa, el 1792 i 89 i després 92, que es va produir doncs, una gran exclaustració de religiosos, el germà Plàcid, alliberat dels seus vots religiosos ja com a Pierre Catinot, va continuar sent apotecari. Expulsat del seu convent, va creuar el carrer senzillament i es va instal·lar amb la seva farmàcia davant. Per tant, només van haver de canviar de finestret els clients. I la composició, sabem que la composició de l'aigua de melissa de Bordeus era lleugerament diferent de la de París. Però bueno, com sempre es transmetia de farmacèutic en farmacèutic, amb el més gran secret, com va ser un dels fórmules magistrals. De fet, hem trobat fins a 9 receptes diferents. I aquí, en aquesta imatge, veiem una altra apotecaria conventual. En aquest cas, la que veiem aquí en el raconet és la de Santa Anna de Gènova, que de fet, si mireu per internet, podeu trobar una quantitat de sabons, essències, cremes, que fan allà un frare molt eixerit d'aquesta apotecaria conventual. A Itàlia, l'aigua de melissa, l'aigua del Carme, es va fabricar a part de Santa Maria de l'Escala en algun moment doncs, a Venècia, però pràcticament doncs, es va, sobretot s'ha fet a Verona. Hem vist abans aquella apotecaria tan preciosa de la Santa Maria de l'Escala. Volia dir només que va tenir tanta reputació aquesta apotecaria, l'especialia que en deien, que tenia dignataris eclesiàstics, nobles i metges de l'època i que va ser arribar a ser coneguda com la farmàcia dels papes. I ara, també altres països on els frares elaboraren aigua del Carme foren Alemanya i Bèlgica. I ara ens centrem a Bèlgica perquè aquí també hi tenim una dona que va dedicar-se a l'aigua del Carme. Algunes dones que van haver d'abandonar de forma forçosa la clausura per algun moment per les lleis antireligioses van aconseguir convertir els seus coneixements sobre destil·lació adquirits al convent en el seu nou mitjà de vida. Marie Clementine Martin, natural de Brussel·les, va ser una religiosa exclaustrada per les lleis del seu temps
i va aplicar la seva experiència en l'apotecaria comercial per produir a Colònia, de forma comercial, alguns destil·lats, com l'aigua de perfum Marie Clementine Martin Klosterfrau, i el Klosterfrau Melissen Geist, un extracte alcohòlic de l'aigua de melissa, a més d'una aigua de lavanda i un vinagre anomenat dels quatre lladres. L'antiga monja solia declarar que havia pres els secrets de l'aigua de melissa al Carmel de Brussel·les, si bé això mai va poder demostrar-se. Per tant, sempre, una mica la llegenda sempre ha acompanyat a l'aigua del Carmel. I encara que l'aigua de melissa era coneguda, doncs, evidentment, també la mateixa Martin va denunciar amb èxit un competidor que volia distribuir l'esperit carmelità des de Ratisbona. Per tant, també sempre hi ha hagut, diguem-ne, intrusisme per aprofitar-se, diguem, del crèdit d'aquest nom, no? De fet, avui mateix estava fent algunes cerques per internet i he trobat aigües del Carme així una mica espúries a Xile, a Portugal i també en diverses... sempre és aigua del Carme, però laboratori és de Venezuela. I després d'aquest extens repàs històric i geogràfic arribem finalment a Terrem, a Tarragona. Però abans passarem per un desert. Sota el pontificat de Pius IX es produí l'any 1868 la restauració de l'Orde del Carmel Descalç a Espanya, unificat amb la congregació italiana, que es va poder fer amb el compromís que van adquirir els carmelites d'anar a missions a ultramar, a la Índia i a Amèrica. La manera en què van trobar els carmelites de València i de Catalunya, diguem, de parla catalana, de tornar a venir a implantar-se aquí, doncs va ser fent el noviciat i després anant al desert de les Palmes de Benicàssim, que no havia estat desamortitzat. I des d'aquí, des del desert de les Palmes i València, va arrencar la refundació a Catalunya, primer a Tarragona i després a Barcelona. Evidentment, els frares, els religiosos, havien perdut tots els seus béns arran de la desamortització dels béns de religiosos i, per tant, ni cinc de calaix. És a dir, s'havien trobat que venien els religiosos, que havien d'aixecar esglésies i convents, però necessitaven recursos. I diguem que les almoines o la predicació no el donaven, per tant. I, per tant, havien de procurar tenir una activitat econòmica que els proporcionés. Un frare català, aquí veurem, diguem, aquesta iniciativa que ens caracteritza de vegades els catalans, Arcàngel de la Verge del Carme, que estaven doncs, aquí en el desert de Benicàssim, avui en dia s'hi fa un festival de tecno, és conegut ser. Doncs va tenir la iniciativa, juntament amb un religiós, el Francesc de la Soledat, d'encetar una empresa. I se'ls va acudir, doncs, fabricar un licor, el licor carmelità, no? Que va ser, doncs, creat, el dissenyador, diguem, de la fórmula va ser Antoni de Jesús Maria, i que va començar a produir-se al desert de les Palmes, en 1896, i d'alguna manera també estava inspirat en els licors, aquests estomacals, aquests herbals, com el Sartrès de Tarragona, o com el licor que fabricaven al Mont Carmel, amb una fórmula també secreta. També trobaríem els benedictins i altres licors que es fan també arreu d'Europa. Més tard, a part del licor carmelitano, en 1908 es va incorporar el conyac carmelitano, després l'anís carmelitano, la crema de cafè, diverses qualitats de vins, entre ells el vi de missa, i després, després els frares finalment van passar la patent i es va començar a produir a baix, o sigui, mentre el desert està al damunt de la muntanya, la fàbrica actualment està en el poble, quan tenim una empresa normal, però allà es fabrica, es pot alcoholitzar tota València amb que fabrica aquella fàbrica. L'any 1891 es funda el Convent de Tarragona i l'any 1906 la demarcació dels carmelites descalços de Catalunya se separa de València. Ens quedem sense els ingressos del licor carmelitano. De fet, hi ha una llegenda també que circula entre els carmelites descalços, que és que, tot i que era una patent de, diguem, una cosa que era una iniciativa catalana al licor carmelitano que es podia haver portat a Catalunya, els frares d'aquell moment van dir, d'acord, a València us quedeu amb la fabricació del licor carmelitano, que és un negoci molt buiant, però nosaltres ens quedem amb Mallorca.
Llavors, a partir d'aquell moment, la província va ser Catalunya i Mallorca. I per això l'arxiu encara du el nom de Catalunya i Mallorca. No és allò vendre la primogenitura en un plat de llenties, però diguem que ens vam desprendre de licor carmelitano pel bé de Mallorca. Així doncs, l'any 1206 tenim un prior de Tarragona, que és el pare Romuald de Santa Caterina, que veu que ha d'aixecar un nou convent i no tenim caix al banc. El frare havia estat 13 anys al Mont Carmel, on es produïa l'aigua del Carme. De fet, hem trobat un flascó que es mostra a l'exposició. I va decidir a l'Europa de Tarragona, va pensar bé. No ens dedicarem al ram més alcohòlic, però dedicarem un específic més relacionat amb la salut. L'any 1908 es va demanar i es va aconseguir, aquí tenim una vista dels religiosos i aquí és prou bonic aquestes postals i aquestes vistes de Benicàssim. L'any 1908 deia es va demanar i aconseguir la fórmula de l'aigua de Melissa al Mont Carmel. I veiem doncs, l'emplaçament de l'antic convent de Sant Llorenç, que no estava pas massa lluny després del convent de la Punxa, i el nou convent de la Punxa. I veiem l'antiga fórmula de l'aigua del Carme. O sigui, veiem una fórmula escrita a llapis, amb aquest sobre tot posadet, no? I sembla que es van fer alguns retocs respecte a la fórmula que va arribar del Mont Carmel, no? De fet, com a herbes aromàtiques he trobat camamilla, romaní, orenga, sàlvia, llavors d'isop, melissa, carugina, menta, maria llisa, té de roca, cua de gat i arrel d'angèlica, com a essències, nard i violeta, com a fruits, ginebró, com a espècies, la nou moscada, la canyella de ceilan, la vainilla i el clau, i com a cítrics, pell de llimona, taronja agra, bergamota i flor de taronger. L'any 1909 es va obtenir el permís de les autoritats de Roma per la seva fabricació. I ja en 1910 es va constituir la societat Laelios, nom derivat doncs, del profeta Elies, l'origen de tot el Carmel. I aquesta societat evidentment estava formada per tres frares i un farmacèutic i s'ha aconseguit el registre del Ministeri de Sanitat. I l'any 1911 es publicava el primer anunci de l'aigua del Carmel, producte que es venia a la farmàcia Nadal de Tarragona. Un dels primers fullets publicitaris va ser redactat pel pare Martí de la Sagrada Família, Roig Pagès, que havia estat missioner en terres de Malabar a la Índia. El prospecte destacava les virtuts del preparat contra el còlera, les picadures d'animals verinosos, les febres, les descomposicions, com a dentrifici, com a desinfectant de ferides, per fer fregues. El Quixot diria que això és un autèntic bàlsam de feria de braç perquè se diu per tot. Però, evidentment, algunes virtuts podia tenir. Tenint en compte que el contingut amb alcohol això ja s'havia per segons quines coses. Inicialment, les tasques més manuals es feien fora del laboratori i les veïnes monges carmelites descalces de Tarragona, com de Sant Josep i Santana, etiquetaven les ampolletes d'aigua del Carme. Amb el temps la fàbrica va donar feina fins a gairebé 30 treballadores, majoritàriament dones. I, evidentment, l'aigua del Carme va obtenir medalles i premis a les exposicions del Tibidabo. Qui no li recorda les exposicions del Tibidabo de 1913 i 1924? Però arribem a l'any 36 i amb l'esclat de la Guerra Civil es va cremar el magatzem i el laboratori de l'aigua del Carme. I durant el període de la guerra es va produir temporalment a Barcelona, però es va aconseguir tornar a portar la producció allà on es generava l'aigua del Carme. La documentació perduda a l'incendi no va poder reconstituir-se fins gairebé 1950, però a base de testimonis orals, etc. La producció en aquell moment era de 10.000 flascons diaris, poca broma. I aquí tenim també que, a part de l'aigua del Carme, també es van produir altres específics. De tota manera, també hem de dir que a la recerca dels ingressos, els carmelites van intentar produir altres, elaborar altres productes, no? Hi va haver un moment l'any 25 que van intentar dedicar-se també a produir o elaborar ous durs en conserva, però les provatures no van reeixir, allò tenia massa per fondar i ningú va estar convençut i van seguir dedicant-se al sector com més medico-farmacèutic.
Una de les primeres coses que van fer va ser el del Sant Carmel, que era un liniment analgèsic que s'indicava doncs, per reumatisme, artritis, dolors musculars, lesions esportives o laborals, inflamacions... I també se'n va elaborar uns grànols o pastilles Carmel antiuricèmics per prendre oralment. Jo, avui, amb aquestes medicines d'abans que es prenien oralment, jo avui en dia no sé si m'atrevia a prendre alguna. De tota manera, al llarg del temps també es van anar intentant modernitzar-se. No? En l'exposició mostrem com els envasos passen del vidre al plàstic, el disseny dels embalatges de cartró doncs, passa també per una evolució del disseny, que és molt bonica també de veure, però també tècnicament es van introduir algunes variacions, no? Per exemple, del Carmel hem vist com si fos un prototipus d'un aerosol com el Reflex que coneixem, però no ho van arribar a fer. Suposo que calia molta més inversió, que no tenien els recursos. No? I també aquí veiem els famosos Vapor Speed, que recordem els vapors, els bafos d'eucaliptus o els micros del poruc o tots aquests vapors anticatarrals que contenien els mentol, eucaliptus. Però a mi, a casa meva, no hi havia vist el poruc, hi havia termosant, que era una cosa bastant cool de fer. I també van intentar doncs, produir un nebulitzador nasal, pel que hem vist o hem descobert ara preparant l'exposició, però jo crec que jo no devia reeixir la provatura perquè jo devia ser massa fort com per inhalar, no? Les darreres innovacions de l'aigua de Carmel van consistir en la producció d'uns caramels que tenien el sabor intens i característic de l'aigua del Carmel, però sense les contraindicacions que presentava l'alcohol, tant per edat com, doncs, evidentment, tu podies estar amb la boca plena de caramels d'aigua del Carme i manejar maquinària perillosa sense cap mena de problema, no? Les imitacions, falsificacions i les usurpacions del nom. Diu, com hem vist a l'inici, la producció de l'aigua del Carme es va fer a diferents convents de l'ordre a Europa, però a Espanya i Hispanoamèrica els carmelites tenien la marca registrada i l'únic lloc on es produïa o es podia produir legalment era Tarragona. Des d'aquest moment, els noms de Tarragona i l'aigua del Carme aniran en endavant sempre del recer. L'èxit i la reputació que assolí aquest remei motivà que altres empreses decidissin imitar la fórmula i, sobretot, plagiar la marca. Per la qual cosa, ja des del primer moment, als frares els toca lluitar contra aquesta competència deslleial i fraudulenta. I la publicitat de l'aigua del Carme insistia en què era l'única i original. L'empresa va tenir diversos litigis al llarg de la seva història per l'utilització il·legal del seu nom per part d'empreses locals pel tema de la propietat intel·lectual i industrial. I això va ser especialment problemàtic de resseguir a Hispanoamèrica. Ja estava en un altre continent, molts països i moltes legislacions diferents i els costos d'advocats de vegades tampoc no compensaven aquest esforç. L'any 1997, tenint en compte doncs, que la indústria farmacèutica doncs, evidentment cada cop estava més controlada i exigia doncs, més rigor comptable, més rigor farmacèutic, etc. i que diguem, aquests elixirs amb alt contingut alcohòlic doncs, diguem, que anaven de baixa social, més que res perquè ja feia temps que havien irromput en el mercat i en la farmacopea doncs, altres analgèsics doncs, que siguin principis actius, no? Doncs van ser comprats a la marca de patent pels laboratoris Farley, que continuaven fabricant els botellers de l'aigua del Carme, els caramels amb aquest mateix sabor, els vapors i té aliniment Carmel. I aquí també veiem també una marca local d'aigua del Carme Tor, no? Suposo que devia tenir també un petit litigi pel tema del ús del nom. No, encara que la setmana vinent hi haurà una molt bona xerrada de la professora Sunsi Huertas sobre la publicitat, no m'he pogut resistir a posar aquesta petita publicitat perquè veieu que
aquesta setmana, justament aquests dies, que el tren de Vallès ens fa una mica estrany, no? Però hem trobat diversos horaris de tren de Barcelona a Vilanova, però també la línia Barcelona-Mataró, no? És aquest esforç, doncs, per fer present el nom a tot arreu. I finalment, ara ja, l'última visita panoràmica, i presentem el germà Tric, el Bric, que avui sí que vau conèixer evidentment, que va ser el darrer responsable de la fabricació de l'aigua del Carmel. Allò en aquestes imatges, doncs, que ja el càrrec d'aquesta maquinària no s'han conservat totes aquestes imatges a l'exposició, tenim algunes antigues, però evidentment aquestes més modernes no. I aquí una part del magatzem de les herbes medicinals que ha sigut que encara quan ja no hi havia tants sacres d'herbes que ha d'haver present aquesta intensa olor, no? A l'entrada doncs estaven al magatzem i llavors es feien el passatge i la textura de les herbes. Aquí tenim el germà Enric en plena acció. Hi ha altres coses, un d'aquests aparells sí que està present a l'exposició, es podrà veure. I després també aquí ja tenim tota la col·lecció d'aquests envasos de vidre doncs, tan preciosos i que també estan afortunadament s'han conservat i els tenim mostrats a l'exposició amb les essències i els olis essencials de diferents productes. I aquí està la maquinària, diguem, on es feia tot el procés. I aquí ha enfilat el nostre darrer carmelita apotecant, d'alguna manera. I per finalitzar, doncs, només emplaçar-vos a que vingueu a escoltar la xerrada de l'Assumpci Huertas. I els que no pugueu venir a la visita comentada només de l'exposició, només dir-vos que ja mirarem que se'n faci algun altre en un futur proper, o si més no que en quedi algun testimoni, memòria gràfica o audiovisual, perquè realment ens ha sorprès la quantitat de coses i el relat que es pot fer de l'aigua del Carme a Tarragona, i que segurament serà molt enriquida amb molts testimonis vitals i reculls fotogràfics que s'aniran fent durant els propers dies i setmanes. I moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Si algú vol fer alguna pregunta, té algun dubte, doncs tenim a la Mercè, que coneix molt bé el tema de l'aigua del Carme, les pares carmelites, si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta o alguna aportació. A l'exposició ens van passar una recepta d'un còctel local que es feia, em sembla que era una desena part d'aigua del Carme, una desena part de xartrés i la resta de tònica. Sí, que això, jo no sé si algú es pot animar a provar-ho, però em va fer moltíssima gràcia. Jo sé que en tots els fumets carmelites, ho he vist, hi ha coses que ells he vist i altres que me les han explicat. El licor carmelitano, el cunyac carmelitano i el vi de missa carmelitano es veia, jo n'he vist en rebost de convents de frares, però també sé que els estudiants o alguns religiosos es feien el seu carajillo amb aigua del Carme. Jo no sé si m'atreviria, no sé si algú ho ha provat de vosaltres, però això es feia. Bé, encara se fa així. Bueno, és una cosa que està bé mà i tampoc que li haguessin gaire, no? Vull dir, un toc, no? Cap pregunta? Doncs donar les gràcies, Mercè, per la teva conferència, per ajudar-nos a conèixer més l'aigua del Carme i la importància que van tenir els pares carmelites per fer-nos conèixer també, perquè al final és la història de la nostra ciutat i ens fa arribar no només a casa nostra, sinó a tot el món, perquè l'aigua del Carme ha arribat a tot el món i, per tant, Tarragona també arribava a tot el món gràcies als pares carmelites. I
Aquí damunt de la taula tenim punts de llibres d'aquest sisè cicle de patrimoni i també els programes perquè pugueu participar a la pròxima conferència el dijous 30 de maig a la Biblioteca Hemeroteca Municipal de Tarragona, a l'Espai Tabacalera, Aigua del Carme, la marca i l'estratègia publicitària que ens transporten a un altre. Doncs gràcies, gràcies a tots vostès per ser avui aquí i ens emplacem a la pròxima conferència i després també la setmana que ve, com podreu trobar, a la volta del Pallol amb la presentació d'aquest cartell de l'Aigua del Carme i a la visita comentada als espais de l'Aigua del Carme que sobretot recordeu que s'ha de fer inscripció. A dia d'avui està ple i amb llista d'espera, però no patiu perquè intentarem tornar a obrir alguna altra data perquè pugueu participar i veure aquests espais. Moltes gràcies i bona tarda.